Som el Josep i la Lourdes de Berga. El 2014 vàrem acabar els 212 cims de més de 3.000 metres oficials del Pirineu. En 40 anys vàrem començar a pujar muntanyes. El Josep sempre havia jugat a futbol, però jo fins aleshores no havia fet mai res d'esport. Vàrem començar amb la família, a fer sortides els diumenges pel Berguedà. El més important va ser la Gallina Pelada, tot un èxit, tot una gran sortida, amb el tiet Lluís, els fills, els cunyats i les nebodes. A la Gallina Pelada, on veient l'imponent Pedraforca, tan a prop vam decidir que el teníem de pujar. Doncs un bon dia ens plantem al Pedraforca, i va ser allà on ens van entrar les ganes de pujar a la Pica d'Estats. La Pica d'Estats és el cim més alt de Catalunya. Varen començar fent sortides cap al Cadí, Carlit, Puigmal, Cerdanya, Andorra, i com vam creure que estàvem preparats, vam decidir fer la Pica. Era un 10 de juliol del 1999. La Pica és el sector més oriental. Hem repartit el documental en dos, en glaceres o corredors i amb crestes. Doncs començarem pels corredors. Començarem per un corredor mític i important, el Corredor Estassen. Es divideix en 3 trams, nosaltres avui el fem pel Petit Blac. Per fer corredors és imprescindible anar amb piolets i els grampons, i sobretot el casc, i en alguns, si són molt drets i perillosos, també s'ha de portar la corda. Aquest corredor acaba al Pic de l'Aneto, el cim més alt de tots els Pirineus, en 3.404 metres. Aquí al sector de l'Aneto hi tenim dues glaceres importants, la més gran, que és la de l'Aneto, i la primera dels Pirineus, i la tercera, la de les Maladetes. Som al cim de l'Aneto. A la nord del Perdut. La quina tot muntanyenc vol tindre. És la més maca per mi de totes. Per sort l'hem pogut fer 2 vegades. Aquest cop vàrem fer nit al refugi de Tocarroia. És un dels refugis més antics que es troben al Pirineu. Aquest refugi no és guardat. La sort vam tindre que hi havia llenya i una estufa, i el Josep es va passar la nit fent foc, perquè hi havia molta humitat i feia molt fred. Aquest refugi data del 1880 i està enclauat al mig d'una esquerda d'una roca. Sortim d'hora, doncs hem d'aprofitar la neu, que és quan està en més bones condicions. Aquesta glacera és la 4a del Pirineu. Som al cim del Mont Perdut. Ara ens tocarà baixar per l'Escopidera. A davant tenim el Cilindre. L'Escopidera és el lloc on hi ha més accidents del Pirineu. El seu propi nom ho diu, t'escopeix el buit. Baixant de la glacera trobem un ràpel, que és bastant aquàtic. Al cim de la Rimaia, quasi bé només el fan els qui ens col·leccionen els 3.000. És un gran cim per la seva estètica i el seu gran corredor. El Pic de la Rimaia es troba a la glacera de les Maladetes.
I no podia faltar el Vinyamale. Aquest està a l'estat francès i té la segona glacera més important dels Pirineus i té forma de llengua, com tenen les glaceres dels Alps. Les crestes. Molts cims estan units entre ells per cresta, però alguns tenen un camí més accessible que altres. Aquí hem posat algunes crestes mítiques i al final les més difícils. Per córrer per les crestes necessitem no tenir vertigen i practicar una mica d'escalada. És imprescindible en les crestes més difícils portar corda. Comencem per la pica. La cresta és molt senzilla, però està inclosa per ser el cim més alt de Catalunya. Aquí en un dia es poden fer els 6 cims oficials d'aquesta ruta. La cresta de Besiberri està en el sector del Comaloformo. Aquesta també està dins de Catalunya i ja té passos algo més complicats que la pica. La cresta d'Espades Posets, una cresta bastant famosa dins el muntanyisme. Es troba dins el massís del Posets, on trobem el segon cim del Pirineu, en 3.375 metres, en 6 pics de més de 3.000 metres.
Estem fent el famós pas del funambulista. Som al cim dels Possets. Des d'aquí podem veure el pas del funambulisme. La cresta del Pic-Long. Està al sector del Pic-Long, a l'estat francès. És la manera més fàcil de fer el Pic-Long, doncs la seva cresta no té gaire dificultat. Som al cim del Pic-Long. El Pic-Long pel País Batxer. És per aquest lloc on té la seva dificultat. És el cim principal més difícil del Pirineu, fet en solitari, per al País Batxer. Doncs poca gent el fa, la gran majoria el fa per la cresta. Nosaltres li diem el rei. Som al cim del Pic-Long. Ara la tornada la farem tot per la cresta. Aquí trobem un pas molt delicat. Aquests dos vídeos del Pic-Long, un està fet per la cresta que ve de la dent d'Estibaremale i l'altre que acaba al Pic Badet.
La cresta de l'Ezat o Agulles de l'Ezat, al sector del Perdiguero. Aquesta cresta està dins del estat francès. Aquí ja comença a estar més esmolat i comencem a fer servir en molts trams la corda. Com veureu, està fet en dues sortides. Doncs la primera vegada que hi vam anar-hi, el primer tram feia molt de vent i no vàrem poder continuar ni fer fotos. Vam baixar per aquest canaló i tornem a pujar per ell. Aquest és el pas clau, el Gendarme Blanco. Aquí ja comencem a anar acompanyats del nostre fill, ja que és el qui ens obre les vies perquè ell és l'escalador. Estem passant el pas del Gendarme Blanco. Salenques. Està situada al massís de l'Aneto. Aquesta és la cresta reina del Pirineu. Seguint tota la cresta ens portaria a l'Aneto, però això suposa fer un bivac. Cim de la famosa Torre de Salenques.
per últim, per nosaltres, la Reina, la Costillerú, on vàrem acabar el nostre projecte el 27 de juliol del 2014, al sector del Balaitús, el més occidental de tots. Vàrem començar amb el Josep, el nostre fill, i vàrem acabar amb ell. Va ser un dia molt llarg i dur, de moltes hores i molt carregats, però va valer la pena. El famós arc botant.